l'equip està tocat perquè, perquè és una derrota, però la veritat és que les sensacions van ser molt bones, van ser molt bones i, bueno, i és la línia que tenim que seguir. El poble manté quasi el mateix equip que l'any passat i l'any passat ja tenia un bloc molt sòlid on, on tractava molt bé la pilota, els, els, els agrada jugar molt i bueno, serà un partit complicat perquè aquest, jo crec que aquest camp li, va millor que el seu, vaja. jo crec que aquí ho faran, encara ho faran millor. Bueno, la veritat és que físicament em trobo molt molt bé ara. Eh, la veritat és que mai m'havia trobat així, no? Eh, no sé si és la categoria, els companys, tot, però la veritat és que em trobo genial, la, físicament i tot. Eh, I a sobre, amb la confiança que estem parlant, que em dona l'entrenador, doncs, pues, encantat. Bueno, la veritat és que els hi devem molt a l'afició. Eh, vam vindre aquí contra el Castellón i ja vas veure com vam sortir. La veritat és que, que estem molt agraïts a, l'afició. Anem a Cornellà i, i lo mateix. Eh, la veritat és que tenim ganes de, de que arribi diumenge, guanyar el partit i donar-li l'alegria a l'afició. Tot el que sigui puntuar és bo, i més ara, que sembla que amb tres punts estàs a baix i amb tres punts estàs a dalt. La veritat que contra més a dalt ens veiem millor, però al final és partit a partit, queda molta lliga encara i nosaltres treballem per estar a final a dalt. Encara no hem vist res, tens referències també, van televisar el partit contra el Barça, ja els coneixem, hi ha molts jugadors, jo especialment els conec de l'any passat, tinc molt bona relació amb Alberto. Y bueno, eh, sé que es un purtarás y mira, al final va, aporta tres panals y un gol, <laughs> pero, pero la verdad es que muy bien. Cuando salimos a calentar ya, ya vimos el ambiente y, y bueno, y en la media parte hablemos que por la afición y por todos, eh, que teníamos que, que remontar y dar la cara por ellos y bueno, y lo intentemos hasta el final. No me esperaba jugar tanto, pero, pero bueno, yo sabía que trabajando y eso podía tener mis oportunidades. Y bueno, y él me ha dado la confianza, me ha dicho que tengo toda su confianza y yo intento aportar lo máximo al equipo. La verdad que hay, hay muy buenos jugadores, hay competencia y no te puedes relajar. Eh, ya la, la tenemos como referencia al Cañiz, que jugó titular los 90 minutos y hasta ahora no ha, en, no ha, podido, no ha entrado hasta en la Copa. Pero, pero bueno, eh, el equipo trabaja a tope, yo veo todos los jugadores que lo dan todo y, ahora, y luego decide el entrenador.